Semblava tot perdut i et vas tornar a aixecar. La teva actitud és qui escriu el teu demà. Has sobreviscut, tot està per començar. Tornes a mirar que ningú et podrà aturar. Hola a tots i benvinguts a Referents, el programa que uneix esports, valors i escola. Des del Centre Ilerna, al carrer La Palma 33, rebem el Col·legi l'Estonac i la secció esportiva en femení. Avui parlarem de futbol i també de moltíssimes altres coses que no us podeu perdre per res del món, així que som-hi! Esteu preparats per Referents? Com sempre parlarem d'educació, valors i esports. Avui ens visita la secció esportiva AM I el Col·legi l'Estonac. Els nens de l'escola van conèixer dos jugadores del primer equip, que són la Maria Matic i Verònica Herrera. També comentarem les activitats que han fet aquesta setmana els alumnes al Pati de Valors. Referents compta a cada programa amb un membre d'honor. Sabreu endevinar de qui estem parlant? I com sempre, acabarem jugant a l'Endevina com acaba. Comencem! Doncs bé, per començar avui el programa, avui tenim un convidat molt especial. Avui ens acompanya el regidor d'Esports, de Cooperació i de Salut de l'Ajuntament de Lleida, el senyor Jackson Quiñones. Benvingut, Jackson. Gràcies. Llavors, com ja sabeu i hem repetit al llarg de molts programes, aquest projecte en part és gràcies a l'Ajuntament de Lleida, que porta ja 3 anys col·laborant amb el Fem Base. És un projecte que es podran beneficiar més de 8 clubs i 500 alumnes de tot Lleida. Llavors, Jackson, jo aquí et volia preguntar quina és la importància d'aquest tipus de projectes a la ciutat de Lleida i per què l'Ajuntament aposta per aquests projectes. Bueno, sobretot jo crec que nosaltres tenim que donar les gràcies a Fem Base, ¿no? Per aquest gran projecte que està portant a terme la nostra ciutat. No volíem quedar-nos fora, ¿no? d'aquest gran projecte i per tant nosaltres hem apostat gràcies a tots els que conformen la família de Fem Base, ja que nos van fer entendre del per què tindran que ser partícips, ¿no? d'aquest gran projecte. Per tant, sempre ens trobaran al seu costat fent de suport per portar a terme i donar-li més eina als nens i nenes de la nostra ciutat per afrontar situacions. Per tant, crec que la nostra tasca com a administració i sempre ens trobarem ahí fent suport, ¿no? Bon dia, Jackson. Hola, bon dia. Com a regidor i també esportista d'èlit en el seu moment, quina importància creus que pot tindre l'esport en la cohesió social en una ciutat com Lleida? Jo crec que tot. Ja ara deixo d'una banda la meva faceta com a regidor d'esport ya lo dic directamente como exesportista, ¿no? Yo creo que a mí el sport me ha donat més de lo que jo l'he donat a l'esport. I lo dic amb la boca plena, sobretot perquè gràcies a l'esport soc millor persona, tinc disciplina, tinc hàbits que a lo millor si no haguessis sigut a fer esport no l'hagués tingut, i això és gràcies a aquesta disciplina, ¿no? a aquesta situació que he viscut dia a dia. El achecarme al matí, el tindre los hábitos alimenticios, el tindre los hábitos de entrenar, el tener respecte per los tècnics, entrenadors, mestres. Això és gràcies a l'esport. Per tant, a vosaltres, nens, nenes, teniu en compte que l'esport és una pieza fundamental del vostre desenvolupament, tant físic com mental. Per tant, mai deixeu de fer esport. Si els pares us diuen que no, vosaltres insistiu en fer esport perquè la veritat que és molt important per a la vostra vida en el futur. Molts ex-esportistes són referents al nivell empresarial, donant xerrades i donant suports per afrontar situacions de moltíssim estrès, i això és gràcies a l'esport. Gràcies a l'esport, els esportistes tenen aquesta capacitat de suportar càrregues molt altes d'estrès, i això te dona aquesta gran faceta de vida. Per tant, us animo a que seguiu practicant-ho. I ara has parlat una mica des de la teva vessant més esportista, també parla'ns una mica com a regidor. Parlaves de la importància de l'esport. Quins projectes està desenvolupant ara l'Ajuntament o quins t'agradaria destacar per impulsar l'esport base i per impulsar l'esport lleidatà en general? Més que impulsar nous programes, que sí que estem mica a mica treballant per enfortir grans projectes, jo crec que és aquells programes que sí que han funcionat sempre en la nostra ciutat, enfortir-los més, ¿no? Ahora
que estén en dates senyalades. Una de les coses que nos feia falta era aquest cucalòcum, no? Que segur que molts de los que estem darrere de càmera han viscut aquest cucalòcum amb moltíssima activitat esportiva. Creiem que a medida que va passant el temps havia decaigut, per tant aquest 2024-2025 tindrem un cucalòcum amb moltíssima activitat esportiva, per a nens i nenes a partir de 12, 13, 15, inclús fins a 18 anys, però sobretot perquè és on detectem des de la regidoria l'abandonament esportiu, no? I moltes més activitats esportives, no? Volem que coincida, no? Que faci aquesta part d'olimpiades i esports, perquè la gent de la ciutat, els estudiants de la ciutat visquin també aquest moviment olímpic, no? Intentarem crear una gran olimpiada escolar dintre de la nostra ciutat perquè tots els nens i nenes puguin gaudir, no? De l'esport i d'aquest moviment olímpic. Sobretot això tindrà que coincidir amb Jocs Olímpics, per tant aquests Jocs Olímpics passats ja no arribaven a temps, però això és un dels programes que estem treballant, a més de moltíssims altres programes, no? Com Esportmania, mini-atletisme, milla urbana. Per tant, molt content d'enfortir més aquests programes que ja funcionen a la paeria. Doncs Jackson, moltíssimes gràcies per haver vingut avui, molt interessant, així que, sisplau, un aplaudiment pel regidor d'Esport de la paeria. Gràcies. I d'un referent com el Jackson passarem a conèixer els nostres convidats d'avui, el Xavier Baró de l'AEM i la Jordina Díez del Col·legi l'Estonac. Som-hi! En Xavier Baró és tresorer, delegat del primer equip femení i president de l'Inter Requesens de l'AEM. La Jordina Díez és tutora al Col·legi l'Estonac i li apassiona compartir el dia amb els nens i nenes del col·legi. En Xavier de petit va jugar a futbol i va fer amics que li han durat tota la vida. La Jordina de petita feia bàsquet i va jugar fins als 27 anys. Al Xavier l'entusiasma conèixer gent nova que comparteixi els seus valors esportius. I la Jordina mai espera els partits del Futbol Club Vila-real. Bé, Xavi, Jordina, benvinguts a Referents. Comencem per tu, Xavi. Ho hem estat escoltant al vídeo. Tresorer de l'AEM, delegat del primer equip, president de l'Inter Requesens. Com es porta això de tindre tants càrrecs i tanta responsabilitat? Bueno, en primer lloc, moltes gràcies a vosaltres per fer aquest programa, perquè representa també una mica els valors que nosaltres volem treballar dins del nostre club com a club referent també a Lleida, i molt contents i molt orgullosos de poder estar aquí amb aquesta escola, que també és una de les escoles referents de Lleida. Doncs es porta amb molta tranquil·litat i amb molt carinyo. Les coses es fan perquè t'agraden, perquè les fas amb carinyo i perquè al final, ho estàvem comentant aquí una mica abans d'entrar, la vida al final et retorna el que tu li dones. Tots aleshores, com més hi posis, més et retornarà i més en podran gaudir també els altres de tot això. I també tenim a la Jordina, tutora de la classe 6A, que són els nens que ens acompanyen avui aquí. Com esteu vivint vosaltres això d'aquest projecte acompanyats d'un club tan important com l'AEM a Lleida? Bueno, com a escola és tota una experiència perquè no ho havíem viscut mai, no havíem estat mai tampoc en un programa. Sí que és veritat que el tema dels valors sí que es treballem molt, però així com a escola els nens ho han viscut bé, els va agradar molt anar a l'AEM. Van gaudir molt de l'experiència de les dues jugadores, l'experiència de vida que van explicar i els valors que elles havien anat aconseguint al llarg d'aquesta experiència. I l'altre dia igual, la realització de les activitats al pati també van gaudir moltíssim. I avui parlarem de futbol, evidentment, si està l'AEM aquí hem de parlar de futbol. Llavors comencem per tu, Xavi. Tu quin creus que són els valors que ha de tindre una bona futbolista? Els valors que ha de tenir una bona futbolista ho hem parlat moltes vegades allí al club i és una de les coses que tenim clar. Les futbolistes i els futbolistes en general han de ser bons esportistes, però abans d'això han de ser bones persones. I han de tenir els valors, que al final els valors aquests també te'ls ensenya l'esport. Deia el Jackson abans, jo he rebut molt més del que he donat a l'esport, doncs al final és això, els valors del companyerisme, el saber treballar en equip, el saber en un moment donat, sobretot elles, que això ho pateixen molt, anar a un viatge a 1.200 quilòmetres com aquesta setmana i potser no jugar ni un minut, i l'estar allí amb les companyes, fent equip, fent pinya, compartint
les penes, les alegries, disfrutant de les victòries encara que no hagi jugat, plorant per les derrotes amb les altres, vull dir, tots aquests valors. Jo he jugat molt poquet a futbol, perquè era molt dolent, però els amics que tinc avui encara, els que m'han durat fins ara, són els amics que vaig fer al futbol, els que ens van unir precisament en aquestes coses. I tu, Jordina, d'aquests valors que ha ressaltat una mica el Xavi, quins intenteu introduir a les classes o a la vostra rutina educativa dintre de l'Estonac? A l'escola sobretot treballem el que és el respecte, l'acceptació de la diferència que puguem tindre entre uns i els altres, l'empatia, és molt important, el saber escoltar, el sentir-se part d'un grup, que de vegades és una cosa que dius com a escola potser des de fora no es veu tant, no? Però que un nen se senti, formi part del seu grup classe, se senti estimat, és molt important, tant a nivell emocional com a nivell de desenvolupament personal. El cooperativisme, les activitats en equip també formen part del nostre dia a dia i moltes més. I abans us he deixat caure, això és un projecte conjunt, no?, que també hem fet amb la EM, i fa uns dies els nens i nenes que ens acompanyen aquí van rebre la visita d'alguna de les jugadores més importants d'aquest equip, no és així, Laura? Sí, els nens i nenes de l'escola van poder visitar el camp de l'EM. Què us va semblar la visita? Què vau aprendre? Us heu explicar per aquí? Què vau fer aquell dia a la visita a l'EM? Vam aprendre com les jugadores, la seva vida, ens van explicar una mica i molts valors que no sabíem. Quines jugadores són les que vau visitar? Us en recordeu del nom? Com? Verònica. Verònica i l'altra jugadora? Mèriam. La Mariame, correcte. Molt bé. Doncs la Verònica i la Mariame ens van explicar moltes coses aquell dia. Anem a veure com van viure elles l'experiència de referents. Pues al final me parece labores como súper importantes para lo que es crear la nueva sociedad, ¿no?, del día de mañana, y al final pues oye, ser un poquito ese mensaje del futuro a los niños me parece pues la verdad que es súper bonito y oye, y al final también verles, compartir con ellos pues es algo súper positivo. Bueno, me parece que es un proyecto muy bonito y bastante importante. Creo que transmite un mensaje muy importante y especial para los niños que muchas veces creen que cuando venimos a jugar fútbol es simple y llanamente darle patadas a un balón y realmente lleva muchas cosas más detrás de ello. Así que, bueno, la verdad que agradecida por haber hecho esto con los niños y por darle la oportunidad a la EM y a nosotras de poder contar nuestra historia. A part de conèixer aquestes dues cracs que hem vist del futbol, què més vau poder fer allà? Ens van explicar la seva experiència i després de l'experiència... Vam fer jocs del futbol i que ens coneixíem més del que ens coneixem a classe, amb els companys. Amb la Mariame i la Verònica vau poder jugar al camp. Doncs sabeu que elles dues avui estan aquí, es van deixar moltes coses per explicar-nos i avui ens visiten, així que un fort aplaudiment per elles. Anem a fer-los un lloc, seieu aquí baix. Molt bé, bon dia y gracias por la visita. Sí que os voy a hablar en castellano para que nos podamos comunicar mejor. Prácticamente es vuestro primer año en Lleida y en el AEM. ¿Cómo ha sido el recibimiento por parte de las compañeras? Pues la verdad que bueno, llegamos a una ciudad que nos abre bastante las puertas. Al final es bastante sencillo porque bueno, las compañeras tenemos un ambiente muy bueno. Y lo que es a modo club, pues la verdad que oye, lo que distingue, ¿no?, el AEM de los demás clubes, que es un club muy familiar, nos ha hecho pues oye, una adaptación bastante sencilla y rápida. Así que la verdad que por mi parte muy buena. ¿Y Verónica? Bueno, más o menos parecido a lo de Mariame. Creo que es un club bastante familiar, donde desde el primer día nos abrieron las puertas y nos recibieron con los brazos abiertos. Las compañeras, muchas también llegando nuevas y las que ya estaban.
y nos recibieron y nos hicieron parte de lo que podríamos llamar una pequeña familia y nos acogieron de la mejor manera y bueno, contentos de estar aquí. Desde pequeñas siempre habíais querido jugar a fútbol, ¿teníais otra pasión? Bueno, para mí desde pequeñita siempre supe que quería ser futbolista, también siempre tuve claro que quería salir de mi país, que es Venezuela, y jugar fútbol profesional, específicamente en España, así que bueno, sí, siempre fue, digamos, como ese sueño que a día de hoy pues se ha hecho realidad. ¿Y el tuyo, Mariame? Yo toqueteé un poquito más de deportes, estuve en atletismo y demás, porque al final, pues bueno, al final la gente que somos así activos y que nos gusta el deporte, pues intentamos como tocar todas las pinceladas en todos, pero bueno, al final me decanté por el fútbol. Al final, pues lo que hemos hablado anteriormente, los valores del juego en común, en equipo, pues es bastante diferente. Entonces, pues ya fue fútbol y ya está. ¿Y el proceso para llegar a ser jugadora profesional como lo sois hoy en día, ha sido difícil, ha sido algo fácil? Pues realmente creo que hemos, pues vamos, con este proyecto hemos sido un poquito el foco de luz, ¿no?, de lo que es la vida de un deportista profesional, al modo de como que siempre lo que se muestra a la gente es como lo bonito, lo que decía Vero, en plan que se piensan que solo vamos a jugar y ya está, en plan que no te hablan un poco de todo el proceso que lleva. Realmente es complicado, la verdad que a modo de fútbol masculino es difícil porque hay muchísimos deportistas, y a modo de fútbol femenino, pues además con las carencias que se han tenido hasta el día de hoy y todas las mejoras que se han tenido, pues la verdad que lo hemos tenido bastante difícil. Y el hecho, proyectos como este, llegar a las escuelas, el poder llegar a las niñas y mostrarles, pues no, la cara A y B de la moneda, de que pues, las cosas cuestan y al final, pues para conseguir tus sueños vas a tener que muchas veces estar remando a contracorriente, pues al final es lo bonito. Y ver, pues oye, sus caras de admiración, sus caras de querer saber, esa curiosidad, pues al final hace que merezca la pena todo por poder estar aquí, la verdad. Y por tu parte, Verónica, ¿cómo ha sido este camino? Bueno, la verdad que creo que ser futbolista en el ámbito femenino no es muy fácil. A día de hoy sí es verdad que hay muchas más facilidades, pero en el momento en el que yo empecé al menos no lo fue tanto. Durante mucho tiempo tuve que estar en equipos masculinos porque no había equipos femeninos ni las suficientes niñas para jugar. Y bueno, evidentemente pues tener que salir de tu país, separarte de tu familia para poder alcanzar eso que quieres y llegar a ser profesional, pues al final no es tan sencillo. Sin embargo, considero que al final todo, digamos, trae su recompensa. Para mí es a día de hoy poder decir que soy futbolista profesional y que tantos años de trabajo, de perseverancia y de muchos más valores, pues me hacen estar aquí y también poder venir y ver niños y niñas a día de hoy como en el AEM, tantos equipos femeninos de base, pues al final es gratificante y digamos que dentro pues da cierta alegría. Ahora hablabas de la base, precisamente sois eso, ¿no? Referentes para la base femenina e incluso también para la masculina. ¿Qué consejo le daríais a esos niños y niñas, sobre todo, que quieren llegar a competir en fútbol de manera incluso profesional? Bueno, mira, yo soy fiel creyente de que con perseverancia, con trabajo, con mucha dedicación y mucho enfoque somos capaces de conseguir lo que nos proponemos. Como bien dices, somos referentes para las niñas y niños que son de la base de la EM y al final considero que con mucha perseverancia, trabajo, dedicación y siempre tener las metas claras y saber hacia dónde quieren ir, van a poder conseguir lo que se propongan, que al final para mí estar aquí también empezó como un pequeño sueño y con todo eso pues puedo estar aquí el día de hoy. ¿Algún mensaje para las niñas? Pues que al final, pues oye, en este proyecto que se junta la EM, la verdad que al final pues tener la posibilidad de tener en tu ciudad, como comentaba anteriormente Vero, al final nosotras hemos tenido que hacer muchos kilómetros para poder ser profesionales y la verdad que al final la facilidad que te da la EM es que al final pues tienes a un equipo de la máxima, la segunda categoría, profesional en tu ciudad es muy, muy, muy gratificante y al final realmente el llegar a ser profesional o no,
el que tú tengas la posibilidad de aprender, disfrutar de lo que es el grupo, vamos, el trabajo en equipo, el poder formarte en una escuela deportiva, etcétera, pues es al final lo que nosotras llevamos buscando muchísimos años, que todas las niñas que quieran, que lo deseen, pues que lo tengan factible. Y realmente pues que es que en periodo de crecimiento lo único que recomiendo es disfrutar del fútbol, disfrutar de los compañeros, las amistades que te proporciona y todos los valores que se tienen en el deporte en común. Después lo demás creo que todo llega y que como todo en la vida pues que mucho trabajo, mucha perseverancia, mucha dedicación, pero bueno, en principio para mí, para los niños lo que tienen que hacer es disfrutar, formarse y ser buenas personas. Molt bé, moltes gràcies. Ens quedem amb aquest missatge, aquests missatges que ens han donat la Verònica i la Mariame, que són molt importants. Llavors vull saber si algú de vosaltres té alguna pregunta per a elles, si us veu quedar amb ganes de saber alguna cosa més. Ningú té una pregunta? Sí? A veure. Què voldries preguntar-li? El micro, el micro. Sí. Si vosaltres, quan jugueu a futbol i us feu mal, teniu metges que us fan visites personals, o sigui, metges privats. Sí. Ah, perdón, sí. Cuando os hacéis daño, si tenéis médicos, visitas únicamente, o sea, médicos para vosotras. Privado. Sí. Sí, nosotras disponemos de fisios, disponemos de una mutua, pues al final para cuando haya lesiones y demás, porque al final eso es muy frecuente en el fútbol, cuando tú te dedicas a algo profesionalmente, pues entrenas mucho, sometes al cuerpo a mucho estrés y eso pues brinda muchas lesiones. Al final, por ejemplo, lo de las mutualidades y lo que son las rehabilitaciones es algo sobre lo que el fútbol femenino también está trabajando mucho para mejorarlo cada vez más y al final que nosotras también podamos tener los mejores servicios para estar en el óptimo rendimiento. Molt bé. ¿Alguna pregunta més? Pues que si, por ejemplo, tenéis una lesión, por ejemplo, demasiado grave y si, por ejemplo, pues no llegáis a recuperaros del todo, que si, por ejemplo, esa lesión os haga una mala jugada, ¿no tenéis miedo a que os haga una mala jugada? Molt bé, molt important, això. Verònica, per exemple? Bueno, en mi caso al menos no juego con miedo o pensando de que algo grave pueda pasar. Intento disfrutar tanto los entrenamientos como los partidos y sí es verdad que, como decía Mariame, pues las lesiones están a las puertas de nuestras vidas. Sin embargo, bueno, hay que igualmente disfrutar e ir con cabeza. Sí, es verdad que podemos sufrir lesiones de esto de que nos pueda mantener mucho tiempo fuera de las canchas de fútbol, pero no es algo en lo que estemos pensando constantemente. Más bien, pues nos entrenamos y preparamos nuestros cuerpos para evitar que eso pase. Muy bien, pues muchas gracias por acompañarnos hoy. Un fort aplaudiment per a elles. Sí, ja podeu sortir. Gràcies. La visita de dues jugadorasses és molt important, també el missatge que han transmès, i més en un moment tan important, no? També on l'esport femení està creixent tant. Anem a parlar també una mica de l'AEM, que és un club històric a la ciutat de Lleida, és un club importantíssim, un club fundat l'any 1925, és el club degà de la ciutat de Lleida, i que el primer equip amateur que va tindre masculí va ser l'any 1972, el qual per una sèrie de problemes va acabar desapareixent i no va ser fins al 2011 on va tornar a tindre un primer equip amateur que actualment està militant a la tercera catalana. Així tot, el gran projecte d'aquest AEM es va iniciar l'any 2003 amb aquest projecte d'esport femení que ha tingut una evolució increïble i que l'any 2013-2014 va pujar a segona divisió i allà ha estat des de llavors. Llavors, Xavi, com una persona que ha estat dins del club, et volia preguntar com heu viscut des de dintre aquesta evolució tant del propi club com també del futbol femení. De fet, el projecte del futbol femení va començar com un projecte d'igualtat. En el club sempre hem buscat els valors i hem buscat treballar també els valors amb els nostres jugadors. I aleshores teníem moltes nanes que volien jugar a futbol.
que una nana digués que volia jugar a futbol en 2003 era molt complicat, perquè els pares normalment no volien. El nen juga a futbol perquè el pare és futbolero i l'apunta al futbol i el porta, però la nena que diu que pot jugar a futbol és perquè realment li agrada jugar al futbol. Què passa? Doncs que es trobaven el problema que deia l'Avero. Havien de jugar molts temps barrejats amb equips amb nens i al final els valors d'equip també es fan al vestidor. Que les nenes puguin canviar-se totes juntes, dutxar-se totes juntes, estar a la convocatòria totes juntes i compartir tots aquests valors que es viuen al vestidor va ser una cosa que ens va impulsar a tirar per aquí i vam dir el gran projecte del començament va ser que les nenes que vulguin jugar a futbol puguin jugar amb les mateixes condicions que estan jugant els nens. I a partir d'aquí vam començar a fer equips bàsicament femenins, que les nenes poguessin jugar juntes. Va haver un equip que va arribar a guanyar una lliga de nens i això va donar la volta al món. Vam ser portada d'esports al New York Times un diumenge i a partir d'aquí això va fer que la nena que vulgui jugar al futbol ja té un referent a Lleida on pugui jugar a futbol i hem anat creixent. Actualment tenim 39 equips, 750 nens aproximadament, i d'aquests 750 jugadors i jugadores, pràcticament 200 són nenes. O sigui que al final és igualtat, res més, un valor més de la vida. Parlaves ara de 39 equips, 750 nens i nenes dintre de l'entitat, una entitat que aquest any fa 100 anys, és a dir, celebrareu el centenari i a sobre en un moment molt especial perquè l'equip en els últims anys està en un auge increïble, sobretot el primer equip femení, assolint una Copa Catalunya, arribant a les semifinals d'aquestes, el play-off d'ascens a la Lliga F. Si et puc preguntar quines activitats teniu preparades per aquest centenari? Bueno, tenim preparades diverses coses que les estem acabant de perfilar. Volem fer activitats que siguin participatives, sobretot per la gent del club, perquè al final el que és important són els jugadors i jugadores del club. Si som centenaris és per a aquests jugadors i jugadores. Si hem aconseguit aquestes fites és per a aquestes jugadores que s'han implicat i com deia, s'han fet seu el club com si fos una família. I volem fer coses, precisament tots els actes que farem, a part dels actes institucionals, estem preparant sobretot si ens surt un partit amb algun equip punter d'Espanya, en primera divisió, que pugui gaudir també d'aquest futbol tota la ciutat, i després fer activitats perquè els propis jugadors i jugadores es sentin importants i valorats i que veguin que realment els importants d'haver fet 100 anys és la gent que ha passat per allí. I per parlar d'algun altre projecte que té el club, també m'agradaria destacar el torneig Dani Rodrigo de futbol femení, un torneig en el qual participen equips molt importants de l'estat, com pot ser el Barça, com pot ser el propi Villarreal, com pot ser el València. Primer de tot, m'agradaria que poguessis explicar a aquests nens i nenes qui va ser Dani Rodrigo i per què va ser tan important per l'esport lleidatà. Dani Rodrigo va ser, jo crec, la persona que li ha donat sentit a tot aquest projecte. Dani Rodrigo va ser una persona que va jugar al futbol tota la vida, com a futbolista va ser, jo penso, dels millors futbolistes que hi ha hagut aquí. Ell va fer una aposta clara pel futbol femení, va tenir aquest projecte, va portar el primer equip femení com a entrenador. Després, quan va deixar el primer equip, va agafar equips de la base, precisament amb aquest equip que explicava que havien guanyat aquesta lliga, ell era l'entrenador. I ens ha deixat el llegat de l'Abril, que és la seva filla. La seva filla continua jugant a futbol i ara està en dinàmica del primer equip i ens continua portant una mica aquest esperit del Dani al club. Dani Rodrigo és una persona, jo me l'estimava molt perquè vaig passar moltes hores amb ell, vaig estar a l'equip amb ell, vaig passar moltes hores. Dani va morir malauradament precisament el dia que jugàvem una semifinal de Copa Catalunya. I estant a la clínica, que ell sabia que pràcticament no podria tornar al futbol, continuava treballant pel club i continuava fent projectes per fer créixer aquest AM i aquest futbol femení a l'AM, aquest és Dani Rodrigo. I ara d'aquí al futur, quin és l'objectiu de l'AM amb aquest torneig, amb aquest projecte que porta el seu nom?
Doncs bàsicament consolidar-lo, intentar tirar-lo endavant, que continuen venint equips, estem preparant ja l'edició de l'any que ve, tenim pràcticament confirmats els equips que van venir la temporada passada, estem parlant també amb l'Atlético de Madrid i amb algun equip del sud, Sevilla o Betis, a veure si podem aconseguir que vinguin, i al final és això, atansar el futbol femení a la ciutat i sobretot a les nenes, que en puguin gaudir, que si les nenes volen també ser partícips del futbol femení que ho puguin ser. Clar que sí, segur que serà un 2025 molt gran per l'AEM i també esperem que ho sigui pel Col·legi de l'Estonac, un col·legi que porta a Lleida des del 2008, el trobem al centre de la ciutat i que forma part de la Companyia de Maria, que va arribar aquí a Espanya fa 300 anys. Laura, tu sabries dir-me què és això de la Companyia de Maria i per què es diu així l'escola? La veritat és que jo no ho sé, però a veure si algun alumne m'ho sabria explicar. Ho sabeu? Us ho han explicat això a classe? La Companyia de Maria, per què l'escola es diu l'Estonac? Ens ho podria explicar a la Jordina, si no. Bé, nosaltres formem dintre de les escoles de la Companyia de Maria perquè la fundadora de l'escola és Santa Joana de l'Estonac. Ella va crear la primera escola a Bordeus anomenada l'Estonac, per això ens diem així, i es va crear la Companyia de Maria. No? Antigament l'escola era dirigida per monges. Llavors nosaltres actualment ajudem i seguim amb aquesta companyia, però ara ja no hi ha monges a l'escola. Aquest any sí que hi ha un centenari a Lleida, són els 250 anys de l'Estonac a Lleida. I també tenim el centenari, però aquest any nosaltres ja passem els 250 anys. També el dia 15 de maig és l'aniversari de Santa Joana, que és quan nosaltres celebrarem la gran festa a nivell d'escola. I clar, parlaves de 250 anys, és a dir, heu educat a generacions i generacions de lleidatans i lleidatanes i a sobre també esteu molt implicats en la vida social de la ciutat de Lleida, no? Teniu diferents projectes, com és el cas de les escoles sostenibles. Ens podries explicar una mica de què tracta aquest projecte? Bé, nosaltres a l'escola tenim l'escola verda, no que diem nosaltres, tenim uns professors que s'encarreguen de portar aquest departament i llavors es promouen tot d'activitats tant dins de l'escola com fora de l'escola perquè fa la sostenibilitat, el cuidar l'entorn més proper del centre i l'entorn de la ciutat. Tenim un responsable que compta quants alumnes porten embolcalls reutilitzables durant els dies de la setmana, promocionem també el fet que portin fruita. Bueno, fem petites cosetes, tenim també els responsables que se n'encarreguen que les piles vagin al contenidor que toquen, inclús ha hagut vegades que hem tingut vigilant de patis, no? Allò de, no, aquest paper no va amb aquesta paperera, sinó que va amb aquell, i això es comença a introduir ja des de ben petits, vull dir, a l'escola comencem a treballar aquest programa a partir de P2. I no només sou formadors educatius, sinó que també sou formadors de grans esportistes, perquè aquest estiu, als Jocs Olímpics de París de 2024, hi ha hagut 3 exalumnes de l'Estonac, la Emma Carrasco i la Paula Juste, de natació, i la Berta Segura per atletisme. Què us suposa això com a escola? Us sentiu orgulloses d'aquestes exalumnes? Nosaltres sentim orgull i respecte, no? Són nenes que, vulguis o no, les has vist créixer a l'escola, jo personalment sí que les vaig veure créixer, les veus a dia d'avui, alguna potser la veus més sovint perquè viu més a prop teva, però clar, el fet de veure-la en una tele, no? El veure el dir que s'han convertit en 3 dones que tu les veies com a nenes molt petitetes, no? Les veies molt correctes, molt educades, ja clar, les veus a la tele i és el respecte que tu tens cap a elles, no elles cap a tu que va ser una professora en el seu moment. Clar, l'escola és un orgull per nosaltres, no? I a part són el que dèiem, no? El valor de l'esport femení, que hagin pogut arribar 3 jugadores d'una ciutat petita com Lleida als Jocs Olímpics de París. Doncs clar que sí. Sí. Elles també són referents, així que, sisplau, un fort aplaudiment per les 3 alumnes de l'Estonac. I abans hem rebut la visita de la Mariame i la Verònica, 2 grans jugadores, però els clubs de futbol i totes les entitats esportives com a tal no només funcionen gràcies als jugadors, gràcies als entrenadors i gràcies als presidents, sinó que hi ha moltíssima més gent que fa tasques molt importants. No és així, Laura? Correcte. De normal la gent coneix els jugadors, les jugadores, l'entrenador, l'entrenadora, el president, la presidenta, però hi ha persones dins d'un club, d'un equip que passen desapercebudes. Llavors, si mirem a la pantalla, veurem una persona i a veure si em sabeu dir quin càrrec deu tindre dins del club, en aquest cas l'AEM. A veure, per aquí... Com? Fotògraf. Fotògraf, què més? Coordinador. Com? Coordinador. Vale. A veure, millor que ens ho expliquin, no?, des del club. Sí,
Sí, jo crec que el Xavi ens podrà dir qui és aquesta persona i quina tasca fa dins del club. Aquesta persona és l'Òscar. L'Òscar és la persona més estimada, penso jo, pels jugadors i jugadores del club. L'Òscar és la persona que és l'encarregat de material, el que renta la roba dels jugadors i jugadores pels partits, el que deixa preparada la roba als jugadors del primer equip perquè puguin entrenar i perquè puguin jugar, i els 750 nens i nenes del club passen per ell cada dia a saludar-los. Una persona que està amb els grans sempre enfadat, però amb els nens té un carisma especial. Aquest valor que dèiem, del respecte, del carinyo, els nens arriben al club i el primer que fan és anar a saludar l'Òscar, a donar-li la mà, a preguntar-li com està. Ei, tete, com estàs? I ell els dona conversa, juga amb ells, parla amb ells i tota lo agre que pot ser amb les persones grans, perquè jo l'entenc, és una persona que li dedica des de les 8 del matí fins a les 11 de la nit al club, de dilluns a diumenge, 24/7. Està pràcticament disponible a totes hores pel club i per tothom que vulgui. Ha de suportar entrenadors, directius, coordinadors, la gent que ve de fora, fotògrafs que dèieu, és fotògraf? Els fotògrafs que venen de fora, quan juga el primer equip, els ha de rebre ell, ha d'aguantar això. I arriba un moment que això és estressant, però amb els nens i nenes, amb els jugadors i jugadores, té un caràcter especial. Creus que és indispensable perquè l'AEM funcioni com a club, perquè hi hagi aquesta cohesió? Perquè abans, per exemple, ens explicaven que era un club molt familiar. Creus que ell participa en que aquest club sigui d'aquesta manera? Jo li dic sempre que és la persona, jo penso, és la persona més important del club, perquè és la cara visible del club davant de la gent, dels jugadors i jugadores. Si tenen un referent al club, coneixen, no saben qui és el president, segur, però sí que saben qui és l'Òscar. I saben que quan necessiten alguna cosa, en qui han d'acudir és a l'Òscar, i l'Òscar ficarà tots els mitjans per fer-ho. I els equips que venen de fora i els clubs que venen de fora, amb la primera persona que parlen és amb ell. Per tant, jo penso que és importantíssim, perquè és la imatge del club. Doncs clar que sí. L'Òscar és una persona importantíssima dins del club i a totes les entitats de Lleida hi ha persones així, persones molt importants que ajuden a que funcionin aquests tipus d'entitats, i aquí cada setmana coneixerem a un membre d'honor que, al igual que els esportistes, també són referents, així que un fort aplaudiment per l'Òscar, sisplau. Bé, i ara toca una mica que els nens i nenes que ens visitin avui puguin jugar una mica. Llavors, jo us vull dir que abans d'entrar algú ha amagat algun objecte important relacionat amb l'esport que estem parlant avui, a veure qui és capaç de trobar-lo. Sí, està amagat pel plató. Hem de buscar l'objecte, Des d'allà ja l'heu vist. No, però això no està amagat, això es veu molt fàcilment, no? Podeu mirar sota la cadira, podeu mirar... Què és això? A veure, uns guants de... Futbol. De porter. Qui ho porta, això? Els porters. Vale, en aquest cas una portera, no? Sí. De l'AEM femení. Molt bé. Per a què serveixen? Per els porters, perquè posin la pilota, perquè no estigui tan dura i no els hi facin mal les mans, o perquè tenir millor agafar. Molt bé. I des del club ens poden donar algun detall més? Com és que heu escollit aquest objecte per portar-lo avui aquí? Doncs una mica que hem escollit també aquest objecte perquè és un el porter és una de les figures menys destacades. Quan nomenen la pilota d'or, qui? El que fa gols. Quan nomenen el millor jugador, qui? El que dona més passes. Però al final el porter és la persona que, primer és la persona que des del darrere veu tot el partit millor que ningú. És capaç de fer aquesta feina que hauria de fer l'entrenador des de la banda, des de dins del camp, de col·locar les jugadores, avisar a les centrals, que les dos jugadores que han vingut són les centrals. Elles tenen molt contacte amb la portera. Fica't més a la dreta, fica't més a l'esquerra, veu el joc directament. És la persona que coneix l'equip i que quan l'equip guanya i celebra els gols, amb l'única persona que la celebren és amb ella, perquè el gol és a la porteria contrària i ella sempre està sola al darrere.
Llavors, tu que ets una persona que porta molts anys al club, que ha vist bastant futbol, creus que és de la posició més important dins d'un equip o de les més importants? Totes són importants, perquè al final són un equip. Però sí que és veritat que tothom diu quan un jugador fa un gol que ha fet un gol i quan amb una jugadora, amb una portera, per exemple, li fan un gol de penal, Per què no l'ha aturat, no? Per què no l'ha aturat? No diuen que... O inclús, quan un davanter no fa un gol en un penal, no diuen la portera o el porter ha aturat, sinó han fallat el penal. Jo penso, tots són importants, però quan la pilota arriba allí i li fan el gol, primer ha passat per 11 jugadors i jugadores. Sí, sí. I tu, Jordina, que hem vist a la presentació, aficionada del Villarreal, quina opinió tens tu sobre la portera? Creus com el Xavi, que és de les més importants? Jo crec que és el gran oblidat, crec que ha de tenir una bona perspectiva del balón aèrio, és el que controla tot el joc del camp. En molts casos crec que és la veu parlant dins del partit, i és el que deia ell, que moltes vegades ha fallat un penalti un jugador i l'ha parat el porter, però el jugador ha estat dolent perquè ha fallat aquell penalti. No s'ha tingut en compte el valor de poder parar una pilota a 11 metres. No és fàcil, llavors crec que és el gran oblidat dins un equip. Ho portàvem parlant des de fa una estona al programa, i és que fa uns dies els alumnes del Col·legi l'Estonac també van gaudir d'un pati molt especial, el pati de valors. Laura, tu què en saps d'això? Si ens ho poden explicar ells millor. A veure, què rieu per aquí? Què vau fer aquell dia al pati, el recordeu? Vam fer unes paraules, vam crear unes paraules amb els companys. Amb el cos, no? Ho fèieu? Sí, i havíem de ficar paraules, havíem d'escriure valors amb el cos. Recordes algun d'aquests valors? El meu grup, per exemple, va ficar esforç. Esforç, molt bé. I algun altre valor que vau tractar en aquest joc? Sí, també vam... El mateix que el meu company, que vam fer jocs de valors i doncs també vam ficar amics, molts valors que són molt necessaris per a nosaltres. Molt bé, i d'aquestes activitats quina us va agradar més? Perquè en veu fer moltes més. Recordeu alguna en especial? Sí? Una que teníem que agafar-nos de les mans i cooperant anar passant davall de l'altre, i cada vegada que passaves pel braç d'un, per el que passaves s'afegia una altra persona i tenies que arribar al final el més ràpid que podies. Molt bé, ha sortit una altra paraula, no? Un valor, cooperar. Esforç, cooperació, amics, amistat. Aquests són alguns dels valors que veu poder aprendre amb els jocs a pati de valors. Doncs clar que sí, el pati de valors és una grandíssima experiència i ja estem arribant una mica cap al final de programa i els nens han jugat i llavors no volíem marxar sense que vosaltres també participéssiu una mica. Llavors, per acabar el programa farem l'Endevina com acaba, és un joc que fem aquí sempre a l'acabar, en el qual veurem a la pantalla una jugada d'un partit de l'AEM i vosaltres m'haureu de dir com acaba. Jo us donaré certes opcions i a veure si ho podeu adivinar. Llavors anem a veure la pantalla. No sé si en sabré. És un gol contra el Barça d'aquesta temporada i veiem una pilota penjada a l'àrea. Llavors, jo us vull donar diferents opcions. Com creieu que acaba aquesta jugada? Suposo que el Xavi ho tindrà clar. Un desventatge, jo. L'atura a la portera, toca el pal, acaba amb gol o va directament a fora la jugada. Comencem amb la Jordina primer, que si no jugarà amb avantatge. Acaba amb gol. Amb gol. I tu, Xavi, què dius? Acaba amb gol de cap i precisament de Mariame. I els nens què diuen? Amb gol, evidentment, acaba amb gol contra el Barça i jo aquí us volia preguntar, d'aquí poc, a principi cap al gener o el febrer, tornarem a tindre un partit contra el Barça, però aquest cop contra el primer equip del Barça, és a dir, un equip punter, el millor equip del món actualment i un dels millors de la història, per no dir el millor, vindrà al Requesens. Jo us volia preguntar com ho esteu portant això, teniu ganes de que vingui el Barça, com va? Sí, en tenim moltes ganes. Jo crec que és un premi a les jugadores, per tot el treball que estan fent durant tota la temporada. Aquest any hem arribat fins a vuitens de final de la Copa de la Reina, que és una de les competicions més importants a nivell d'Espanya, i estem a semifinals de la Copa Catalunya. A semifinals de la Copa Catalunya hi ha els 4 equips grans de Catalunya en aquest moment, que són
bueno, s'hi ha ficat el Vic aquest any, i jo estic molt content de que s'hi hagi ficat el Vic, perquè això també demostra que s'estan fent bé les coses i que els clubs que fan bé les coses acaben creixent i jugant bé. I ho portem amb molta alegria i amb moltes ganes de que vinguin i de jugar aquest partit. Perquè ho gaudeixi les jugadores i sobretot els regassants i la gent que ve cada dia a veure'ns. I tu, Jordina, com a persona que viu a Lleida, des de la teva perspectiva, com sents això, que a la teva ciutat hi hagi un club tan important que puguin vindre i puguin rebre equips tan i tan importants com pot ser el Barça? Jo ho veig més com que l'equip de casa ha fet una gran tasca, ha fet una gran lluita i podrà viure l'experiència de rebre un gran equip com és el Barça, però sobretot ho veig com un premi i un orgull per les jugadores, pel treball aconseguit. Que potser no serà el partit que ells esperen o potser no sortirà el partit com ells volen, però l'experiència de poder jugar contra un primer i dir, uau, he estat al camp i he pogut viure l'experiència, que jo crec que ja és tot un valor i tot un premi per amb elles. Doncs, Jordina, Xavi, amb això ja arribem al final del programa. Jo primer de tot us volia donar les gràcies per haver vingut i moltíssimes gràcies, espero que hagueu estat a gust. I nosaltres amb aquesta història arribem al final del programa i marxarem com sempre, amb la cançó d'actitud que el grup musical Buos ha cedit al programa per poder-la reproduir. Llavors ho farem amb la coreografia especial, que suposo que tots els nens i nenes ja ho saben, i marxarem amb tota l'actitud, la confiança i les ganes de ballar. Ens acomiadem fins al proper programa. Moltes gràcies i fins aviat. Semblava tot perdut i et vas tornar a aixecar. La teva actitud és qui escriu el teu demà. Has sobreviscut, tot està per començar. Tornes a notar que ningú